Estem al sud-est de França. Avui Valencians al món ens porta a una terra riquíssima per les seues oportunitats professionals i única per la seva bellesa. De la mà dels nostres valencians descobrirem Annecy, capital de l'Alta Savoia. Coneguda també com la Venècia dels Alps. Estoy en un buen momento. I amb este cavall descobrirem el poble d'Avoglià envoltat dels Alps francesos. Bienvenue, France! Un viatge ple d'emocions i adrenalina. Valencians al món! Ens deixarem portar per un trineu amb gossos. Uau! Esquiarem amb cavalls València al món! i bussejarem en un llac congelat. ¡Qué guapo! ¡Oh! ¡Qué pasada! Quiero más, mucho más. És impressionant, un autèntic regal veure tots els Alps francesos i allà lluny veiem el massís del Mont Blanc, el pic més alt de tota l'Europa occidental. Uau! Abrigueu-vos perquè comença ja Valencians al món, Annecy i els impressionants Alps francesos!